La cooperativa L'Olivera serà distingida amb el Premi Pere Casaldàliga a la Solidaritat d'enguany, que concedeix el Festival Internacional de Cinema Social de Catalunya, el CLAM. L'entitat rebrà el premi i l'homenatge del festival en un acte que se celebrarà el diumenge 25 de setembre a les 12 del migdia al Teatre Auditori Agustí Soler i Mas de Navarcles. L'entitat, nascuda l'any 1974 a Vallbona de les Monges, és un referent en vetllar per la inserció de persones en situacions especialment desfavorides, per mitjà del treball en l'entorn rural i l'elaboració de vins i olis ecològics. Des del 2010, a més, l'Olivera també impulsa un projecte per joves amb necessitats especials, centrat en l'obtenció i la comercialització de l'únic vi obtingut a la ciutat de Barcelona, concretament des de la masia de Can Calopa dins del Parc Natural de Collserola. Amb la concessió d'aquest premi, l'organització vol destacar que amb la seva tasca diària, la cooperativa L'Olivera treballa perquè la paraula inclusió es converteixi en convivència i també per desenvolupar un espai on les persones siguin valorades per les seves habilitats, defugint de qualsevol etiqueta. Amb aquest guardó, l'entitat d'origen urgellenc recull el testimoni de la Fundació Lligam, guardonada l'any passat per la seva tasca a favor de les dones soles o amb menors a càrrec seu i que es troben en situació de risc d'exclusió social, i se suma a la llista de guardonats al llarg dels 18 anys de vida del festival. La concessió del Premi Pere Casaldàliga a la Solidaritat és una de les cites emblemàtiques del CLAM, que aquest divendres, dia 23, inaugurarà als cinemes Bages Centre de Manresa la seva 18a edició.